dues botelles de plàstic transparent, per exemple, de 500 ml. Llevat. Sucre. Una cullera. Un embut. Olla o microones. Dos globus. Infla'ls un poc i desinfla'ls per separar-ne bé les parets. Etiqueta les botelles amb les paraules llevat i llevat amb sucre, respectivament. Afegeix dues cullerades de llevat dins cada botella. Ara, posa-hi dues cullerades de sucre només dins una de les botelles. A continuació, posa aigua calenta, a parts iguals, dins cada botella. Fins a la meitat, aproximadament. Remena. Col·loca un globus desinflat al coll de cada botella i assegura't que hi queda ben subjectat. Observa les dues botelles després de 20 minuts. Per què s'infla un globus i l'altre no? Només s'infla el globus de la botella que conté sucre i llevat. Amb aigua, la temperatura adient i la presència de sucres comença a menjar i créixer i genera el que coneixem com a fermentació alcohòlica. La fermentació alcohòlica és un procés d'obtenció d'energia en absència d'oxigen que consumeix glucosa i produeix alcohol i CO2. El CO2 és el gas que infla el globus del nostre experiment.